No, que tenéis, ¿vale? Sí, con eso. No, pues, con ese. Un, dos. Detrás de cada bar, tú ves que no sé qué hacer, pases con el huracán, despentinan la mano, deixa-los atrapats, a la noria del punt més alt. Servir com a guisca, càmeres de seguretat. Fas l'ullet dissimulant i és com la va ensenyar. Sap que la guerra ha esclatat, es fiquen demanant a qualsevol portal, a revoltons entre besos i arrat, i rius imaginant, ells des desvigilats, com fer servir com a quisca, camperes de seguretat. Gracias.